La figura de la nena de Marià Pi de la Serra, de la col·lecció, un oli important, és una peça que està pintada en un moment en què Pi de la Serra havia deixat bastant la pintura, contrariat per la que ell considerava mala recepció que tenia la seva obra en la Catalunya del moment. Pi de la Serra pràcticament va deixar de pintar a partir de 1905 i no va tornar a pintar fort fins a finals dels anys 20, però entremig no va deixar de tenir una certa relació amb tots els seus amics pintors que no van abandonar com ell temporalment, però gairebé no mostrava la seva obra al públic. La figura d'aquesta nena encaixa dintre d'aquest món noucentista en el qual Pi de la Serra es va sumar, pensem que era íntim amic de Xavier Nogués, però el noucentisme de Marià Pi de la Serra, com totes les coses que va fer ell, és molt personal. O sigui, Pi de la Serra mai s'adhereix a cegues a un corrent, sinó que s'hi acosta, però sempre dona la seva visió. I la visió de Pi de la Serra en aquests anys, i tota la vida pràcticament, va ser molt propera a una tendència que a París estava molt de moda en els anys inicials del segle, que era l'ingenuisme. L'ingenuisme era el voler renovar la pintura oblidant d'una manera conscient totes les perfeccions que la història de la pintura havia arribat. I aleshores, Pi de la Serra, després de descobrir a finals de segle, el 1899, 1900, 1901, a París, l'impressionisme i fer tota una sèrie de pintures de París impressionistes extraordinàries, un cop va haver fet això, va canviar absolutament cap a aquest estil primitivista que molta gent li tirava amb cara, però que ell el va mantenir tota la seva vida. I el va mantenir també, per exemple, durant la Guerra Civil, fent tota una sèrie de dibuixos, dels quals n'hi ha un també en la col·lecció d'aquí, de dibuixos inspirats amb el món opressiu de la guerra, i que, d'altra banda, amb ell li rememoraven el moment aquest final de l'època de la crisi del 98, per entendre'ns, però que tot això li va sortir en els anys de Guerra Civil, i un d'aquests dibuixos, que també el tenim aquí, formarà part de tota aquesta sèrie que pocs anys després de la guerra es convertirà en una col·lecció d'olis maleïda completament, que ell va titular Els vençuts, i que són els vençuts de la Guerra Civil, però que són també els vençuts d'aquella guerra de Cuba que ell havia viscut en la seva joventut.